Tornem a estar als ocellets. Dic tornem perquè vam venir a la festa d'aniversari aquest any. Però sembla que fa 4 dies i la veritat és que ja fa 6 mesos, perquè els dies passen allò, que se les pelen, que diuen. El Xavi encara té la satisfacció d'aquell dia, però no te l'has tret amb aquests 6 mesos? No, la veritat és que no, perquè quan cada dia venen amics i tens la sort de poder gaudir aquests moments amb ells, tenim la sort que els restaurants, la gent, sempre ho dic, veniu a celebrar coses, i això és fantàstic, no? Vull dir, poder gaudir de la companyia, poder gaudir d'aquests moments, disfrutar en conjunt, tot plegat, la veritat és que és molt maco. I si estem de celebració, perquè són 30 anys i això és una data important, doncs encara més. Anava a dir que avui hem vingut, precisament perquè per celebrar amb continuïtat, que sobre que durarà tot l'any això, coses, s'han pescat un menú degustació que ell en diu d'aniversari. I l'hem vingut a provar. Són 4 plats, cada plat va amb un vi diferent i conforme ens els vagi portant, el Xavi ens ho explicarà. Què et sembla? Serà fantàstic. Comencem pel primer perquè el tenim aquí. Doncs molt bé, mira, això són els musclos de roca, aquest és un plat estrella nostre. Són musclos de roca, ens es porten de Normandia, concretament de la badia de Sant Michel. És un tipus... És un lloc famós. Per la badia i pels musclos, són famosíssims. Són uns musclos de roca, són petitets, són molt plens, però són molt gustosos. Nosaltres aquest musclo només el tenim una època de l'any, però quan hi ha sempre l'aprofitem, i després normalment a partir del febrer, que és quan va de baixada, llavors ens anem una altra vegada cap a la part del Delta de l'Ebre i Tarragona a portar el musclo de roca nostra. Aquest plat el fem a la brasa, el fem amb sal, pebre i oli d'oliva, no porta res més, és espectacular, i ho combinem amb un vi blanc, amb un vi penedès, és un blanc de blancs de Giró Ribot, és un vi que porta les variacions típiques del Penedès, xarel·lo, macabeu i parellada, i porta també una mica de chardonnay. És un vi jove, és un vi de l'any, és un vi fresc i entra molt bé en boca. Anem a tastar-lo i a veure què us sembla. I anem a menjar-nos els musclos, de passo. Sí? Va, i tornem quan arribi el segon plat. Espero. Que tot ho vegas questi luoghi, viente queste fiore azzurro. Yeah, yeah. Anche questo tempo grigio, pieno di musiche e di uomini che tu son piaciute. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful, good luck my baby. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful, I dream of you. Chips, chips. Bé, aquí tenim el segon plat i el Xavi ens explica què és exactament. Bueno, això és un risotto de temporada. El fem amb verduretes i amb ceps, que ara és l'època dels bolets. El maridem amb un cava rosat de Segura Viudes Brut. És un cava que és sorprenent. Està fet amb un tipus de raïm que es diu trepat, que és molt especial, i amb una miqueta de raïm també de garnatxa. I el sabor que li dona, penso que és molt idoni, sobretot per tot el que és el tema d'arrossos, i en aquest cas pel risotto. Anem a tastar-ho i a veure què us sembla. És precisament una de les especialitats que ara està agafant els ocellets. Bueno, nosaltres tenim el menú dels migdies que fem arrossos i aquest menú el fem de maridatge per les nits, únic i exclusivament per les nits. Però el nostre menú bandera que ha sigut d'aquest 30 aniversari ha sigut el dels arrossos, sí, sí. I aquest has dit que és de verduretes? Això és de verduretes, amb ceps, i tot lligat amb una miqueta de formatge per amassar. Anem a provar-ho ràpidament. Tra questo mare voglio, pieno di uomini. Vieni, entra, fatti un bagno caldo. C'è una accappatoio azzurro, ora piove il mondo freddo. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. Good luck, my baby. It's wonderful, it's wonderful. Bé, ja estem al tercer plat. Aquí tenim un bacallanet, però aquí hi ha una coseta... Bueno, ella ens ho explica, que és el que ens explicarà bé. Bueno, mira, això és un morro de bacallà, que el preparem, si és morro de bacallà, el preparem a les pebres. És aquest bacallà es fa amb molt d'oli, amb pebres, i es va fer amb una cocció a temperatura baixa durant una hora o 1 hora i 20 aproximadament.
una temperatura d'uns 60 graus, es va fer poc a menys, es va cuint tot el bacallà. Llavors el fem amb pebres i el posem d'acompanyament una crema de formatge Idiazábal, que és formatge Idiazábal que el treballem nosaltres amb una crema de llet, i es va preparant el cuiner, el treballa, i el posem, és la combinació una mica del dolç del formatge amb el salat del bacallà, o sigui, és un contrast bastant sorprenent, ja veuràs. I aquesta espècie de barra? Bueno, això és un cruixent que li posem, un cruixent. És un cruixent de pa, és un cruixent de pa, simplement, sí. Torradet, que queda molt bé amb això. I això hem pensat de maridar-ho, és l'únic producte que no és català, ho maridem amb un vi de Navarra, en aquest cas amb el Chivite Rosat, el Gran Feudo, que és un vi que és fet 100% de garnatxa, i és un vi amb molta fruita, amb molt de sabor, i una mica ha sigut anar buscant la història, doncs ja del formatge Idiazábal, i ens hem tirat una mica cap a la part de Navarra amb aquest plat. L'hem fet amb molt de carinyo, i jo espero que us agradi, bé, què us sembla? S'estan fent uns vins arreu espectaculars, hi ha gent que ho fa molt, molt i molt bé, i aquí tenim uns vins negres espectaculars, tenim vins rosats molt bons, i tenim vins negres i blancs espectaculars. Jo el que et dic, en aquest cas hem buscat un Navarra doncs, per donar-li un aire una mica diferent, però pensem que també estem fent uns vins catalans rosats molt bons. Hi ha un vi mateix, el Mas Comtal, que ha sigut medalla d'or com a rosat, i vull dir, ja estan fent productes molt correctes. Suposo que és l'últim. El penúltim. Perquè falten els postres. Les postres. Però bé, aquí tenim aquest quart, que és... Doncs això és una galta de vedella, una carrilera, que diu en castellà. La galta de vedella nosaltres la fem al forn, li diem sense feina, perquè la fem sense l'os, la traiem de l'os, la sucem, la fem a una temperatura de cocció molt baixa, es fa lentament, i aleshores la presentem amb una reducció de Pedro Ximénez, fet al forn, i amb una patata trufada, que agafem una patata nosaltres, la treballem i la fem trufada. Tot això banyat amb una salseta de rostit i ho combinem, o ho maridem, millor dit, amb un vi negre, un vi potent, un vi un Montsant, un vi fet amb garnatxa, amb cirat, un vi complexa, amb molts aromes, amb molts tanins, molt ple en boca, i que creiem que queda molt adient amb aquest plat. Llegeixo, perquè tinc aquí davant, sí. És un criança del 2010. És un criança del 2010. És un Fregrau que no havia dit. Perdó, exacte. És el Fregrau Montsant. Fregrau Montsant, criança del 2010. Garnatxa, merlot i Ciro. Ja que dic que els vins del Montsant en molt poc temps s'han espavilat, bé, brutalment. Jo diria que li estan fent sombra al Priorat, eh? Doncs, veritablement, li estan fent sombra al Priorat. S'estan fent uns productes esplèndids i espectaculars. Veritat, nosaltres tenim diversos productes dintre del que és el tema d'ADO Montsant i hi ha uns vins espectaculars. Sense anar més lluny, hi ha un vi, el Dido mateix, que és un vi que es diu, és un vi ecològic d'aquests que estan ara de moda. És un vi espectacular, també. Però saps que quan fas un... Un maridatge d'aquests és complicat. És molt complicat, sí. Molt complicat trobar el vi més adient. Nosaltres hem fet una sèrie de proves, de testejos, i ens hem inclinat per aquests vins. Vull dir, però tot ha sigut a base d'anar tastant i veient què quedava millor. No solament hi ha que maridar el menjar amb el beure, és que hi ha que maridar les begudes perquè una no li faci mal a la següent, diguem-ho d'alguna manera, no? Aquesta és la gràcia, el que tu acabes de dir, d'un maridatge. Vull dir, que ni el producte sigui superior al vi, ni el vi sigui superior al producte, sinó que combinin... Això és un casament. Sí. Si és un casament, aquí no hi ha independència. És que durin més aquí tots anem iguals, aquí tots anem iguals, no hi ha independència. Vull dir, això és un maridatge, és un casament entre plats.
Molt bé, escolta, tornem amb un vi català, dels 4, 3 són catalans, està molt bé, eh? Llavors, donem una mica de peixet amb el vi de Navarra, oi? Però molt producte català. La vostra carta de vins és molt catalana, també. Hi ha moltes referències catalanes, moltes, moltes. Està molt bé que els nostres vins, que no fa tants anys la gent els deien, sí, els blancs, catalans, no hi ha gaire cosa més, i en aquests moments és un vi que ja ha sobrepassat totes les fronteres de la qualitat, penso jo, tant amb denominacions d'origen del sur com Montsant, com a l'Empordà, per exemple. Sí, sí, evidentment, és el que dèiem abans. És que abans els vins estaven molt, molt classificats i molt estancats, i ara això, gràcies a Déu, s'ha obert moltíssim. Hi ha uns empordans espectaculars, hi ha uns priorats espectaculars, hi ha uns montsants espectaculars, hi ha uns penedesos, vull dir, és que clar, pràcticament cada comarca està fent uns productes extraordinaris. Veritablement també és cert que hi ha uns enòlegs darrere que potencien aquests vins a uns nivells extraordinaris. Jo que trobo a faltar una mica, et diré, que són els negres catalans que tinguin només 12 graus i mig, perquè ara la moda és que tingui 14, 14 i mig. Jo, el de que la graduació sigui baixa, jo sóc favorable, eh? Vull dir, jo crec que sí. Sobretot els que quan ens sentem a taula no pensem que hi ha que prendre una copa. I si tenim la botella, correcte, li hem donat fins que es buida. És el que passa, que quan un producte és bo, sap greu deixar-lo la copa. Te l'has de prendre, vull dir, això, està clar. Bé, crec que hi ha pocs pobles al món, pocs, que les postres agradin tant com a Catalunya. Es diu que un bon restaurant català, la carta de postres és tan llarga com la de tots els altres plats. És així, és veritablement és així. Vull dir, sempre es queda un raconet, no? I els catalans sempre tenim un raconet. En aquest cas, el raconet l'hem guardat per aquest pastís de formatge que el fa la Maribel, que veritablement és casolà d'Ope. El servim amb una llàgrima de melmelada de maduixa. Una llàgrima de melmelada de maduixa? Sí. Bueno, aquí hi ha més de 4 llàgrimes. Bueno, hem plorat una mica. I això ho maridem amb un moscatell casolà, un moscatell que es porten de Vilafranca. I, bueno, ja veuràs la combinació del pastís de formatge amb el moscatell. Queda espectacular. Jo he sigut sempre un gran amant del moscatell, eh? És un gran producte, el moscatell. A més, és d'aquí de casa, el moscatell, la ratafia... La mistela, són coses noves. El birranci... El birranci, que és una de les meves debilitats, trobo que ara el fan massa suau. Jo el recordo abans amb una força extraordinària, eh? Era ranci. Ranci de veritat, eh? Sí, sí. Jo, mira... El birranci, perdona, eh? Jo havia tastat un birranci espectacular. La meva tieta era de Pobleda, que Pobleda era el primer poble del Priorat. I feien És el primer poble del Priorat. I feien un birranci a casa, que era algo espectacular. També t'he de dir que en aquella època el vi negre tenia 15 o 16 graus. O 18. I ens el tenien que prendre en graciosa o amb algú, perquè si no ens tombava, no? Però vull dir, el birranci era espectacular. Normalment a pagès, perquè jo sóc de pagès. El vi que venia del Priorat en aquells anys per la vegada jove, el barrejaven amb un 50% d'aigua. Home, tenies que barrejar però a la força. És que allò era una bomba. És que no tenies valor de beure, tu. Era impossible. Jo el que sí m'agradaria comentar, ara que estem ja arribant una mica al final d'aquest sopar de maridatge, és que vull que sapigueu que això ha sigut una tasca de tot l'equip de gent dels Ocellets, encapçalada per mi, però seguit de tot l'equip, de tot l'equip de gent, amb el nostre xef de cuina, que és el Xavi Martínez, que és un mega crack, amb el Verena, amb el Regi, amb la Maribel, amb el Jimmy, amb l'Albert, amb tots els personatges que dia a dia fem possible que la gent pugui vindre aquí i els puguem atendre com a nosaltres ens agrada, amb carinyo, amb humilitat i estan sempre presents. Sigui aquest menú que hem presentat avui de maridatge, sigui el menú dels arrossos, que és habitual, ja en vam parlar un dia, el menú dels arrossos, sí. Sempre amb cava, també. Sempre. Si algú diu, home, és que a mi el cava no sé què... Cap problema. Amb vi. Amb aigua no, eh? Aigua no en tenim, ho sento molt, podeu veure, és una casa que aigua no en tenim, no toquem l'aigua, només productes de la terra. Bé,
Si un porta un certificat de que és abstem i... Ja ho arreglarem, ja ho arreglarem. Sempre s'ha d'arreglar tot davant del client. A veure, una mica d'alegria ens va bé. I després d'un maridatge d'aquests, jo penso que el més maco que ens queda ara és una mica la tertúlia aquesta que farem, de comentar quin vi t'ha agradat més, quin plat t'ha agradat més, si això amb això t'agrada o a veure com ho faríem. Perquè el maco d'aquests sopars és la tertúlia aquesta que es pugui generar, vers el producte, vers el vi, vers el plat, vers si li posaries més sal o més pebre o més oli. Una mica aquest joc, per mi almenys, és el que m'agrada. Bé, hi ha una cosa que està molt clara. Hem començat amb un vi blanc suavíssim. Sí. Després hem anat a un cava rosat, que també és gairebé un cava de postres, jo diria, encara que l'hem acompanyat i molt ben acompanyat amb arròs. Sí. És un cava que es podria utilitzar molt bé pels postres. Després hem anat a aquest rosat de Navarra. De Navarra. No català, de Navarra. Sí. Però que és un bon rosat. I hem acabat amb un negre realment molt gustós. Molt esplèndid. Molt esplèndid. O sigui que hem anat pujant cada vegada la força del vi, no la qualitat, perquè crec que tot ha estat... La idea és una mica aquesta, anar pujant els sabors, perquè així també les papilles sensitòries ens poden anar captant tots aquests sabors. I veritablement hem acabat amb un vi negre espectacular. Sí, sí. I ara aquest moscatell és una mica allò per netejar boca, no? Per fer un impàs abans del cafè. Doncs escolta, la propera vegada no sé què t'inventaràs, però tornarem. Estic segur que sempre intentarem sorprendre's amb algun nou. Vull dir, perquè la nostra tasca és aquesta. Cada dia intentar fer alguna novetat que la gent que pugui vindre es pugui sorprendre. Escolta, per això estem. Ja ens considerem convidats. Ja esteu convidats tots.